Dimarts 26 de setembre, en el capítol 714 de l'Àrtic d'entrada, volem ser multidisciplinars. Ho farem seguint l'exemple d'Andy Warhol, a qui molts associem al pop art, però amb l'Ester Casternado, que ha visitat l'exposició que li dediquen al Caixa Fòrum, descobrirem totes les facetes creatives d'aquest artista nord-americà. Amb el nostre home de llibres, amb el David Guzmán, arran de la publicació d'Escola de Fantasia de Gianni Rodari, parlarem de llibres per guanyar o per perdre nous lectors. Aquesta setmana arriba al Moll de la Fusta la segona edició del Como Festival i nosaltres us avançarem que hi podreu trobar en aquest espai dedicat a l'alimentació saludable. I ara mateix rebem a la Marina Garcés, filòsofa i pregonera de les festes de la Mercè, que van concloure just ahir amb el Piró Musical. Amb ella parlarem, entre d'altres coses, de les reaccions al seu discurs just després de veure un perfil de la seva carrera. La Marina Garcés considera que amb la filosofia es poden afrontar les grans crisis de la nostra societat. Potser, doncs, amb les circumstàncies actuals, li hauríem de fer més cas que mai a aquesta barcelonina que té a Gilles Deleuze i Michel Foucault com els seus grans mestres, una filòsofa que fa classes a la Universitat de Saragossa i dirigeix l'aula oberta del Centre de Cultura Contemporània, entre moltes d'altres ocupacions. Autora de diversos llibres d'assaig, la seva és una veu tan autoritzada que divendres passat es va fer sentir a l'Ajuntament de Barcelona amb el pregó de les festes de la Mercè. I avui la rebem a l'Àrtic, on no som tanta gent com la que hi havia a la plaça, però l'escoltarem amb tanta o més atenció. Marina Garcés, molt bona nit. Ben tornada a l'Àrtic. Moltes gràcies. A veure, divendres passat va ser quan vas llegir el pregó de les festes de la Mercè. T'escoltarem uns trossets. Clar, no sé si entre la feina, que ara ho dèiem, a Saragossa, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, amb tot el que fas com a activista, has tingut massa temps per passar-t'ho bé a la Festa Major de Barcelona? No m'he pogut passar bé, entre altres coses, perquè vaig acabar el pregó i em vaig posar malalta. Què dius ara? Et penso què, de la tensió o què? Dels nervis. Suposo. Mira quina veu vinc. És com si hagués fet el pregó a pèl des del balcó, no va ser així, però m'he quedat igual. És a dir, que no he pogut disfrutar ni de les festes. De totes maneres, quins serien els actes que més t'agraden de les festes de la Mercè? Home, a mi el que m'agrada és sortir a la nit i donar voltes, anar a trobar concerts gairebé sense rumb, no? Allò que hem fet tot sempre quan... Jo no sóc gaire de mirar programes i triar, sóc més de llançar-me i anar a trobar amics i anar a veure què passa, no ho he pogut fer. Però és com que les festes majors tornen cada any. Espero que l'any que ve faré la revanxa. De fet, però, Marina, deies al pregó que la Mercè cada vegada és menys una festa major i més un festival. En quin sentit creus que hem perdut l'essència de festa major? Sí, més que perdre'l, també hi ha una qüestió de tamany, òbvia. Sí, que no és el mateix una festa major d'una petita ciutat o d'un poble que no és d'una ciutat com Barcelona. Som ciutats grans on ens coneixem molt poc i on, per tant, hi ha un moment anònim de la festa, que també és bonic, però la qüestió és com anar una mica més enllà d'aquesta experiència gairebé privada de la festa major, que és anar tu amb els teus amics a veure la música que t'agrada o a veure el tipus de festes que t'agraden o amb els nens a fer el tipus d'activitats que t'agraden. Podem anar fins i tot a les ciutats grans una mica més enllà d'això i fer d'aquest moment de la festa al carrer un moment de trobada. Quin seria? Òbviament no serà el mateix que el d'un poble petit o el d'un barri, però potser sí que podem anar a trobar aquest sentit de l'estar junts al carrer. Quan vas acceptar fer l'encàrrec del pregó, vas dir que potser et caurien clatellats per totes bandes. Dius que, clar, que és un acte que potser és poc còmode de fer-lo, i més a una ciutat com Barcelona. Et va costar acceptar-ho o vas tenir clar des del principi que el faries? M'ho vaig pensar uns dies. També perquè no volia reaccionar en calent. És a dir, és obvi que és un moment bonic poder fer un pregó a la teva ciutat, perquè el pregó és un gènere bonic en ell mateix, no està condicionat per res, és un moment festiu, comencen el moment del retrobament a la ciutat. Per tant, en si mateix és desitjable, però el moment era molt complicat i ja ho era abans de l'estiu quan m'ho van oferir. Per tant, tenia aquella ànima partida entre el desig i el respecte també a què dir en un moment com aquest que no fos fàcilment instrumentalitzable. Però ho vaig deixar reposar i vaig dir que sí, em va fer molta il·lusió poder-ho fer. Clar, si te'l van proposar abans de l'estiu, jo m'imagino, clar, amb tota la de coses que han passat a la nostra ciutat en els últims mesos, clar, s'ho compta res escriure unes quantes vegades. L'única que se sabia és que
seria el pregó que estaria a una setmana del referèndum o del possible referèndum. Aquesta era l'única que se sabia. Tota la resta, sobretot a partir del 17 d'agost en endavant, l'atemptat i després tota l'escalada en la que ens trobem aquesta mateixa setmana i encara ara, això sí que ha anat, òbviament, incorporant-se en el pregó d'una manera necessària perquè ha canviat molt la situació en la que adreçar-nos la paraula i trobar-nos entorn del pregó. Parlàvem dels clatellots que sospitaves que podries rebre. Com les has portat, les crítiques? Perquè tinc entès que sí, que has deixat les xarxes per uns dies. Imagino, no sé si has tornat ja. Al final he descansat unes hores només. Ja hi has tornat, ja estàs activa una altra vegada. Com que la realitat no para i avui estan passant coses en les que jo mateixa em trobo implicada, doncs he trobat injust també no compartir-les, no? Però no, el que sí que he parat és qualsevol tipus d'acció o reacció de resposta a les xarxes. És a dir, ja generalment jo no responc res mai, només informo. O sigui, faig un ús informatiu de Twitter, que és l'única xarxa que tinc, merament informatiu, però és que en aquest cas encara menys. No, jo em temia diguéssim, crítiques i insults abans i durant, és a dir, un cop nomenada, com havia passat l'any passat amb l'Andújar, perquè és que facis el que facis en aquests moments, surt el teu nom per alguna qüestió i sembla que ja hi ha raons per impugnar persones, així d'una manera... Això no va passar, almenys obertament, i després del pregó sí que hi ha hagut una campanya molt forta, sobretot entorn del que vaig dir dels nois de Ripoll. Vaig mencionar-los en el pregó, vaig mencionar la seva absència també, com una absència que ens havia d'obrir algun dubte, de per què tampoc aquests nois tornarien mai més a Barcelona, què havia passat, i quins dubtes ens podien quedar oberts com perquè haguessin optat en un moment donat, tot això no era tan llarg, per fer el que van fer, per ficar-se en una acció d'aquest tipus i acabar matant i morir matant. Això ha tingut una resposta molt bèstia per part de les xarxes. Anem a escoltar, Marina, altres de les reflexions que vas fer al Saló del Consell de Cent durant el pregó de la Mercè. Amb cada vida sesgada, amb cada pilona de formigó, amb cada control policial, la ciutat és menys ciutat. Perquè precisament de què està feta una ciutat? Una ciutat per mi està feta de l'anar i venir lliure de la gent. Quan diem ciutat, pensem en la seva trama urbana. El Saló de Cent que vas dir que només l'havies visitat una vegada, que crec que era un casament, que no era el teu. Exacte. Us posa molts nervis, que tu ja estàs avesada molt a parlar en públic, a més, com a mestra, com a professora. Mira, vaig passar nervis, sobretot en la preparació i a mesura que s'anava acostant el dia en la fase final, és a dir, totes aquestes últimes setmanes de setembre abans del pregó, que a més van ser setmanes d'inici, pels que ens dediquem a donar classes, doncs són setmanes d'inici de curs, de preparar moltes coses, i vaig tenir molta feina acumulada, amb la qual tenia la sensació que entre que la realitat no parava i que jo estava treballant molt, arribaria amb les coses molt a flor de pell, i sí que vaig passar molts nervis, un cop allà no. Vaig arribar i va ser com, ara ja està la cosa engegada, i ho vaig disfrutar molt. L'Ajuntament tu el coneixies perquè la teva mare hi treballava, el pregó diu justament que d'ella vas aprendre el que és el municipalisme. Clar, nosaltres estem acostumats a sentir parlar de compromís polític, però el municipalisme és una altra cosa, no? Sí, vaig voler donar un sentit al que jo havia entès a través de la feina de la meva mare, que era el municipalisme. La meva mare no va entrar a l'Ajuntament de la mà de cap partit polític, era un càrrec tècnic, era historiadora, va morir fa ara 15 anys, i portava els temes de les relacions ciutat entre Barcelona i moltes ciutats llatinoamericanes. I era precisament aquesta tasca des de baix, de com teixir relacions, no només des dels governs locals com a governs polítics, sinó des dels projectes de ciutat, des de les persones que fan les ciutats a un lloc i un altre, des dels que treballen en un barri, des dels que fan les infraestructures, des dels que fan els plans estratègics, és a dir, que realment això és un municipi. Un municipi no és només el seu ajuntament, és tota la gent que fa vida, que construeix, que gestiona, que aporta, que crea i que resisteix a les ciutats. Com treballar amb tot aquest material humà i ciutadà. I això és el que per mi té sentit quan diem municipalisme. Parles del municipalisme i la llibertat també és una de les constants del teu discurs. Clar, què li passa a una ciutat que com ara veu retallar la seva llibertat per moure's, per manifestar-se, per ser un lloc de trobada, per ser un lloc de discussió?
Per això vaig voler reivindicar aquest sentit molt concret de la llibertat. A vegades que diem llibertat, i si a sobre diem la llibertat, sembla una mena de principi abstracte que al final no es concreta amb res. Si parlem d'una ciutat, doncs una ciutat per mi és això que heu recollit en el tall, és allà on la gent pot anar i venir lliurement, allà on es pot tornar a començar una vida entre desconeguts. La ciutat està feta de la gent que en algun moment hi ha arribat, perquè abans no existia. Són realitats fetes de les arribades possibles d'alguna gent que en algun moment de la història hi ha anat a buscar alguna cosa, hi ha anat a treballar, hi ha anat a tornar a començar. Aleshores, clar, en aquests moments que estem ara tan defensius, tan a la defensiva, ja sigui per les qüestions de fronteres europees, ja sigui per temes migratoris, ja sigui per temes econòmics, ja sigui per tota la violència immobiliària que també està fent que tanta gent no només no hi pugui arribar, sinó que se n'hagi d'anar de les nostres ciutats. I ara, a més, amb aquesta situació d'estat d'excepció en la que ens trobem, doncs ens anem acostumant a una visió de la ciutat totalment controlada i sotmesa a una vigilància constant. I amb tot això que ens estàs dient, tot el que estem patint tots aquests últims, els darrers mesos, com estàs veient tu la reacció dels barcelonins? Jo crec que és una reacció en continuïtat, d'alguna manera, amb el no tinc por, no? Sí. Crec que jo parlava d'aquesta Barcelona que a mi m'agrada, que reacciona amb contundència als abusos de poder. Jo crec que a Barcelona hi ha moltes relacions de poder, de molts tipus, però hi ha una certa, diguéssim, resistència a l'abús de poder, a l'exhibició d'autoritat i a plegar-se ràpidament, diguéssim, sota les faldilles d'algú d'un poder més fort. I en aquests moments, en aquest doble esdeveniment que condicionava el meu pregó, atemptat per una banda, referèndum per una altra, crec que la reacció de la gent està bastant en continuïtat. No tenim por en la mesura que sapiguem estar junts al carrer, que sapiguem estar junts compartint, ja sigui el dolor d'unes vides cegades, com és el de l'atemptat, ja sigui el dolor, que també és un dolor, davant d'una reacció autoritària d'un estat, que senzillament converteix una pregunta legítima en una acció il·legal. Aleshores, aquest no replegar-se cadascun al seu petit espai, tancar-nos a casa, denunciar l'altre, vigilar el veí, sinó al revés, obrir, sortir al carrer i veure què passa. Què passa si mentre sapiguem estar junts a l'aire lliure, jo crec que tenim certa confiança que no pot passar res molt més greu. Tu ets de Barcelona, vas néixer a l'Eixample, encara hi vius tot i que fas de professora a Saragossa, però allà què fas? Vens i vens cada dia? Fas cada dia classes a Saragossa? No, a les universitats, per sort, les hores de classe no són moltes i me les puc concentrar en un parell de dies a la setmana. He fet 1000 versions, perquè em porto ja fa 14 anys que soc professora a la Universitat de Saragossa. Vaig passar els 2 primers donant classes a Terol, a la ciutat de Terol, que encara van ser més difícils d'anar amunt i avall. He fet algun parèntesi quan he tingut els meus fills, he estat alguns anys d'excedència, i ara la meva vida sí, és un parell de dies allà i la resta de la setmana aquí, conciliant vida familiar i dedicacions d'altres tipus, i ave amunt, ave avall. Això és una mica el meu ritme setmanal. Com ho veuen l'entorn universitari en què tu et mous a Saragossa, tot el que està passant aquí? Mira, ahir mateix, a la nit, estava començant unes classes de màster, que començàvem ahir mateix, amb estudiants nous, per tant, gent que tampoc em tenia, no eren, diguéssim, estudiants ja d'alguna manera propers a mi, i em va emocionar molt, perquè jo arribava ja mitja fònica, mitja enfebrada, amb la sensació d'anar corrents cap a Saragossa, com sempre, i un dels estudiants em va dir: he vist el teu pregó, m'ha emocionat, això és el que necessitem, endavant, parlem-nos així i tot anirà bé, no? És a dir, jo comparteixo molt aquestes sensacions creuades, no? Amb moltes Espanyes que no es reconeixen en el govern espanyol d'aquest moment i la seva acció, que tenen un desig també de llibertat en aquest sentit respecte a una idea única i autoritària de l'Estat i de la idea d'Espanya, i que en aquest sentit desperten moltes complicitats. Clar, són mons de mons de mons, però què és un país, sinó un món de mons de mons? Qualsevol que el vulgui reduir a una cosa única està perdent i està deixant de banda a tota aquesta gent.
Última part de l'entrevista. Marina, és un qüestionari, ja el vas fer, ja hi vas passar per aquí, que es diu el qüestionari, que et diré una frase, m'has de respondre amb Àrtic si és veritat, Antàrtic si és mentida, d'acord? Ho argumentem una mica després, així. La primera diu... Tot i que et fa cosa reconèixer-ho, hi ha filòsofs que no els entens ni tu. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Home, i tant. Això també et passa? I tant. Què seria de la filosofia si no hi hagués coses que no entenem i filòsofs que no acabarem d'entendre mai? Següent, va. Ets molt bona explicant acudits. Antàrtic. Antàrtic. No només no en sé explicar, sinó que no en recordo ni un. I me'n podries explicar un ara i al cap d'un minut l'hauria oblidat. El futur et fa por, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. El futur és fosc, però no em fa por, en el sentit de que crec que mentre tinguem eines i valentia per comprendre o intentar comprendre el present, el futur ha de ser allò que anem obrint pas a pas i, per tant, ens hem de relacionar sense por. Estàs a favor dels moviments assemblearis, però a casa teva ets tu qui mana. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Tinc dos petits resistents. Quan tenen? 10 anys, quasi 11, camí dels 11, i no mano jo sola, no, a casa meva. Ara, tampoc una família no és una assemblea, això també ho tinc clar. La filosofia serveix per tot, fins i tot per lligar. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Àrtic, també una filosofia que no servís per lligar tampoc seria molt trista i avorrida, no? Diuen allò d'una filosofia que no es pugui ballar, doncs digues jo diria també una filosofia amb la que no es pugui estimar no és una bona filosofia. Molt bé, Marina Garcés, moltíssimes gràcies. Cuida't, a vosaltres. Sí, a veure si puc. Moltes gràcies. Canviem de tema, acabada la Mercè, la ciutat continua acollint festes i festivals. Aquesta setmana arriba a Barcelona la segona edició del Como Festival, que és un certamen gratuït que gira entorn a l'alimentació saludable. Ara mateix us expliquem què hi podreu trobar divendres i dissabte al Moll de la Fusta. El Como Festival és el primer esdeveniment gratuït que es fa a la ciutat de Barcelona, lúdic i familiar, dedicat a l'alimentació saludable. El Como és un festival, i s'ha de dir festival i no fira, perquè no està dirigida i dedicada al sector professional, que està oberta al particular. Totes aquelles persones que els interessi una miqueta l'alimentació saludable, l'esport, trobaran molts tallers i moltes activitats pels nens, perquè ells també puguin gaudir-ne, activitats esportives a l'aire lliure i concerts també gratuïts com en Marc Parrot, l'Enric Verdaguer o la Paula Valls, perquè no hi ha festival si no hi ha música. L'alimentació ecològica ha passat de ser un nínxol de mercat a ser completament normal. El que hem assistit és un canvi de mentalitat de les famílies que ja totes saben que per viure bé i per tenir salut s'ha de menjar bé, cosa que fa 15 anys no era tan evident. I nosaltres hem acompanyat a les famílies durant aquest recorregut, durant aquest viatge, aquests 15 anys, per fer que això sigui normal, que sigui una opció real. L'alimentació saludable diries que és una alimentació sense tòxics? L'alimentació saludable diries que és una alimentació amb fruites i verdures variades? L'alimentació saludable diries que és variar el tipus de proteïnes que menges o el tipus de greixos? Al final jo crec que una alimentació saludable és tractar amb amor les coses que tu decideixes escollir per menjar d'una forma equilibrada amb les persones que t'estimes. El fet de fer un canvi d'alimentació crec que comporta un paràmetre que és fonamental, és com tu et sents després. Jo convido a tothom que almenys ho interpreti durant un cert temps, que agafi l'exemple i digui, va, vaig a provar. I aleshores, quan tu sents el que sents, te n'adones realment que això és útil. És com ets el que menges. Vull dir, quan l'intestí treballa còmode i bé, la teva receptivitat és positiva. A partir d'aquí, tot flueix. Estem vivint una moda, però això va per llarg, segur. I llavors no sé si d'aquí un temps ni direm moda, ni direm tendència o com ni direm. Però jo crec que el món de la salut ha vingut per quedar-se. I el nostre propi organisme ho patim o ho premiem cada vegada que ens alimentem i que fem prevenció.
Doncs l'alimentació saludable ens ha fet arribar al moment de la pausa. En un minut exacte tornarem a ser aquí per parlar de llibres amb en David Guzmán i per parlar d'Andy Warhol amb l'Ester Casternado. Fins ara mateix. When she was just 5 years old, there was nothing happening at all. Doncs segona part de l'Àrtic, estem aquí amb l'Ester Casternado. Molt bona nit, Ester. Bona nit. Jo crec que fèiem més goig amb Technicolor. Jo també. Tot lluiria millor amb el filtre d'Andy Warhol. Però si estem una mica nostàlgiques d'aquests anys pop, el que podem fer és anar al Caixa Fòrum i allà veure l'exposició que es titula Warhol, l'art mecànic. I per què l'art mecànic? Per què aquest títol? Mira, perquè ell estava molt atent sempre a l'avenç tècnic, industrial. De fet, feia servir tot tipus de màquines en processos productius que fins i tot ell mateix definia que eren propis d'una cadena de muntatge, no? Una mica l'artista com a màquina. Clar, és que sobretot el coneixem per haver donat dimensió artística a articles que eren de consum. I això va ser tota una revolució en el món de l'art i té molt a veure amb els seus orígens en el cartellisme i la publicitat, perquè va començar com a dissenyador gràfic, i també va ser dels primers a posar preu al seu art, cosa que era una mica tabú fins aleshores. És a dir, l'art com a negoci, però sense perdre dimensió artística. Perquè sota aquesta aparent banalitat de moltes de les seves peces hi havia també molta poesia. Per exemple, ell buscava l'anomalia en la repetició. O també intentava donar com un retrat més fosc, imperfecte, gairebé grotesc, d'algunes de les celebrities, de les belleses d'aquella època. I tot això ho feia per una raó que era com per posar un mirall a la societat americana del moment. Però jo crec que per entendre millor les 352 peces que hi ha originals del Caixa Fòrum, el que millor que podem fer és conèixer primer qui era Andy Warhol. Jo crec que l'artista més conegut del món de la segona meitat del segle XX és Andy Warhol i ens podem preguntar per què. Shiny, shiny, shiny boots of leather, whiplash, girl child in the dark. He was part of an immigrant family to Pittsburgh. They came from Slovakia, and the family had 3 boys. 2 big, strong boys, and 1 little, weak boy, Andy. They did not have money, and the father had saved up enough money, and he said to the family, when I die, send Andy to college. Chase the costumes she shall wear. His mother actually ended up moving to New York and living with him, and she actually helped him with his commercial art assignments. She did all of the calligraphy. La manera d'escriure de la seva mare, ell se l'apropia i l'escriptura d'Andy Warhol, que és molt coneguda i molt representativa, la firma d'ell es pot veure aquí molt bé. Warhol was painting a portrait of America, that America is a country built on advertising and consumers, but also Andy was painting a slightly more complex and darker portrait of America, because he also was painting these celebrities in a kind of dark way. Quan treballa amb la imatge de Liz Taylor és un moment en el qual Liz Taylor està visquent unes grans dificultats. El mateix la seva apropiació d'imatges que surten als diaris quan John F. Kennedy és assassinat a Dallas i veiem a una Jackie Kennedy amb una tristesa. And he's repeating the images over and over and over. There's an obsessive quality. So I want to consume these beautiful people. He joins us in wanting to just look at her again and again and again. And there is a discomfort in this looking. This what are we looking at? Why can we not stop looking?
dèiem, l'Ester és una exposició molt eclèctica on s'hi poden veure moltíssimes disciplines. Clar, perquè ell era un artista que no veia fronteres i volia provar tots els mitjans artístics possibles, des del dibuix, la serigrafia, la foto, era productor musical també, de fet va ser mànager dels Velvet Underground, quan van arribar els ordinadors també va ser dels primers a provar l'art digital i fins i tot també la càmera de vídeo perquè va fer els seus famosos screen test. Amb els que va retratar moltíssim famosos de l'època. Sí, de fet tenim imatges, podem veure Bob Dylan, també va retratar Salvador Dalí i era una manera molt especial de retratar, perquè era posar-se davant d'una càmera durant molts minuts en silenci, de forma que era molt incòmode, era com despullar-se molt davant d'aquest objectiu, com si et llegissin el pensament. Però saps què passa? Que em sembla que anem a una part interessant de tota aquesta història, que és la festa. Ja sé el que t'interessa, tu, ja ho sé. La festa Warhol. La festa Warhol, sí. Doncs, de fet, entre les activitats paral·leles han organitzat una festa el 20 d'octubre que recrearà una mica, apunta-t'ho a l'agenda, recrearà una mica l'ambient de la Factory de Nova York. Sí. El que passa que no tindrem ni a la Yoko Ono, ni al Duchamp, ni a tota la faràndula que hi anava en aquell moment, però sí que ja veureu que han fet una barreja experimental del que passava a la Factory, que era sobretot música i art en directe. The Factory was an extraordinary place because he was mixing together all different sorts of people. There were gay people and straight people. There were rich people and poor people. There were black people and white people. Drag queens, celebrities, socialites. It was a true experiment of mixing together all of these people and seeing what they would do together, especially because Andy had now discovered film as a medium. He could document this. So he was creating the subject for his art around him. Lies a lifetime. Situations arise. Hi ha una col·lecció, creiem, important i molt emblemàtica del cartelisme que va fer Andy Warhol, portades cobertes de discs, sempre va fer de música clàssica, de jazz, de pop, de música independent. I think that the art world would be different had Andy not existed, because Andy was really the first artist who insisted on working in every media. And now young artists all do that. And some kinds of love, the possibilities are endless. Col·laborant amb un enginyer que treballava per la NASA, dissenya aquestes Silver Clouds. A l'art ens han dit sempre que és una manera d'elevació. Aquests núvols també volen, també pugen, també van cap a dalt i, a més, aquests núvols, com el bon art, ens permeten mirar-se, ens podem veure. En aquest cas, si tu et mires, estàs dintre de l'obra com la càmera de televisió. Bé, tu vas passar, no?, amb aquests globus de la NASA. Sí, és molt viciós, aneu en compte si aneu o no sortireu mai d'aquestes Silver Clouds, perquè a més la mostra està oberta fins al 31 de desembre i si no aneu en compte podeu menjar el raïm allà dins. Moltes gràcies, Ester, que vagi molt bé. Que vagi bé. S'ha mort Jacques LaMotta, un boxejador que va inspirar, la vida del qual va inspirar la pel·lícula Toro Salvaje de 1980 de Martin Scorsese i de Robert De Niro. I des d'aquí vull enviar com a fauna àrtica a tots aquells protagonistes de les pel·lícules de boxa, des de La dona del $1.000.000 fins a Young Sánchez de Mario Camus, a la Barcelona dels anys 60, tota aquella filosofia i tota aquella estètica d'un lluitador que surt del no-res, arriba a la glòria i acaba un altre cop en el no-res. Recordem a Jacques LaMotta, a Robert De Niro i tot aquell món que mai més tornarà.
Aquest mes els nens han tornat a classe i avui amb el David Guzmán. Molt bona nit, David, què tal? Molt bona nit. Volem reivindicar una formació que és imprescindible, que és la didàctica de la literatura. David, i comencem amb un geni de la fantasia. N'hi ha uns quants, tenim aquesta sort. I per mi un geni de la fantasia sempre és aquella persona que aconsegueix crear vida allò on no n'hi ha. Passa, per exemple, amb les animacions Ermina Tirlová, aquesta mestra d'animació txeca que estem veient de fons, passa per descomptat amb Gianni Rodari, que és el primer protagonista d'avui. Ell mateix un grandíssim escriptor, ell mateix també un mestre d'escriptura. Recordem la gramàtica de la fantasia, on explica precisament i fa consells per estimular tota aquesta creativitat. I en aquest cas també de la lectura. És un volum que acaba de publicar Blacky Books amb traducció de Bel Olid, i són reflexions que parteixen, són diferents articles que han recollit en aquesta escola de fantasia, parteixen d'una mirada infantil, que a mi em sembla que és fonamental. Tractar els nens com si fossin intel·ligents, cosa que fan els millors mestres, i ho fa Rodari, per exemple. Des del punt de vista... Ell diu, l'adult ja no creu en els contes, això és un problema, ell té la sort que s'adreça a un tipus adult diferent, i, per exemple, qüestiona la mateixa noció de llibre juvenil. Diu que cal eixamplar aquest concepte, fa també una anàlisi antropològica, fins i tot de contes folclòrics, d'on venen, què volen dir, l'art d'inventar històries, quantes coses podem trobar, es poden convertir en una cullera, o, per exemple, aquelles famoses 9 maneres d'ensenyar als nens a odiar la lectura. A vegades les coses es defineixen, ja ho saps, no només pel que són, sinó pel que no són, i de la mateixa manera que tenim al cap el Daniel Penach, quan feia aquell catàleg dels drets fonamentals del lector, començant pel dret a no llegir, doncs Gianni Rodari va fer aquestes 9 maneres d'ensenyar als nens a odiar la lectura. Algunes coses tan òbvies com presentar els llibres com una alternativa a la televisió, aquesta disjuntiva, aquest maniqueisme, o transformar-lo en una tortura, que suposo que et va passar, a tots ens ha passat, a través de fitxes i anàlisis. Quan un llibre es converteix en un objecte de treball acadèmic, és difícil que en treguis un gaudi, un profit i un estímul i un plaer. I Gianni Rodari reivindica, de manera, per descomptat, molt irònica, amb aquestes 9 maneres d'ensenyar a odiar la lectura. En tot cas, escola de fantasia, manual imprescindibles per escoles i per pares, per transmetre aquest gran virus de la lectura. Escola de fantasia, i també ens portes una altra mestra de la didàctica, que acaba de publicar també un nou volum, que és aquest. Exacte, és un nou volum d'en Joan Portell, expert també en el què i en el com de la lectura, sobretot en l'àmbit infantil i juvenil, i a més que té clara aquesta dualitat, aquesta importància de l'estímul i de les dues esferes fonamentals a l'hora de transmetre la literatura. Hi ha 2 grans factors de l'adquisició de l'hàbit lector, que és l'escola i la família. La família és el més important, i aquí sí que canviar hàbits és molt difícil. Recordem l'exemple del reciclatge. Portem anys dient que s'ha de reciclar i aquest hàbit encara no està totalment introduït. Però, en canvi, l'escola sí que... Aquest llegim, com fer lectors entusiastes, en Joan Portell Rifà, recordem-ho, és pedagog, ell mateix escriptor, és crític, i aquí va molt més enllà del per què llegir, també explica el com, diguem-ne, de la importància de la lectura en veu alta, això també és fonamental, els poemes i moixaines, si parlem de la primera edat, i del paper, un cop més, clau de l'escola i del cor. El cor de l'escola ha de ser la biblioteca, i la biblioteca escolar. Títols, és molt xulo veure títols recomanats al llarg del volum, en funció també de les edats. I després una idea, a mi em sembla fonamental, que és una mena d'invitació a elaborar un corpus de lectures entre tots que ens defineixin com a cultura. Ell va anar al Japó, on, per cert, hi ha un 91% de la població que es declara lectora, 91%, 9 de cada 10 persones, i allà va descobrir que, entre altres coses, és perquè els nens han crescut amb una mena de cànon de lectures que els identifica com a cultura i per tant, que els aproxima. I això és una cosa que ell ens convida a fer com a cultura literària, diguem-ne, a fer-ho i a tenir-ho molt present. No sé si arribarem mai, és difícil, el 91%, però si més no, incrementar una mica aquests índexs estaria molt. De moment, nosaltres continuem amb un altre manual orientat a fer fills lectors. Això mateix, Llegir per créixer, és el títol directament, jo crec que és també molt clar, és en Joan Carles Girbés, i la idea és que els lectors no neixen, sinó que es fan. Això que sembla tan obvi, doncs ell ho desenvolupa també, per exemple, aportant una cosa que a molts pares els suposa un càstig i una tortura, que és trobar el llibre adequat per cada edat. I ell t'explica de quina manera. Fa també una llista, un cop més, per odiar la literatura. És a dir, com odiar la literatura, com evitar determinades pràctiques. Per exemple,
en fer resums, imposar lectures, controlar el que llegeixen, doncs tot això és el que en Girbés ens desaconsella. També hi ha un decàleg de la família compromesa amb la lectura, explicar contes, que també és molt important, fer del llibre un objecte quotidià, no és aquella cosa així estranya que està en una talaia i ens observa i és una mena de dipòsit de saviesa, sinó que forma part de l'entorn i poden ser al terra o al sofà i tot plegat, no? I, per tant, una manera de naturalitzar la lectura, en fi, a casa i que formi part del paisatge quotidià. Continuem nosaltres amb un referent i amb un mestre també en la transmissió de la lectura. Jo crec que era imprescindible també portar-lo perquè va jugar en aquesta lliga també, no? Primer de la intel·ligència dels nens i d'estar al seu costat, diguem-ne, i dels consells més savis, a mi em sembla, per acostar la lectura i la cultura i transmetre-la, a més, amb humor i amb un sentit divertit. Voy a leer un rato, así que no quiero oír ni un solo ruido. Ha dicho ni un solo ruido, y el teléfono hace ruido al llamar, así que habrá que silenciarlo. Este aparato hace ruido, así que habrá que pararlo. Segurament la bola de cristal de Lolo Rico va fer més per la lectura que moltes generacions d'escoles estranyes. Som als anys 80 i aquesta idea d'aprender es ensenyar com se hacen les coses continua sent d'una vigència màxima. I jo crec que els ensenyaments i les estratègies que proposen l'Emili Teixidor a la lectura i la vida, que també va ser no només això, escriptor, pedagog i gran mestre transmissor del plaer de la lectura, van molt en aquesta línia de contagiar aquest hàbit. Sobretot perquè té una orientació, aquest llibre, molt pragmàtica, no es queda només amb la teoria, sinó que fa propostes. Per exemple, fer dramatitzacions dels llibres, és a dir, que les històries els nens les integrin i participin de manera activa, buscar finals alternatius. És aquesta dimensió, per això la bola de cristal, que a mi em recordava, lúdica, és a dir, la lectura pot ser també un joc. Escriure paròdies sobre el llibre, que ajuda també a naturalitzar-lo, a integrar més la història i fins i tot el missatge, i va parlant també de mestres de lectura, parla de Calvino, parla de García Márquez, amplia també aquest horitzó de la literatura juvenil i infantil, no és només per infants i per joves, va molt més enllà la que està ben feta, si més no, i m'agrada molt aquesta idea que reivindica el teatre com a eina educativa fonamental i pedagògica, per això les dramatitzacions dels llibres. Jo crec que Emili Teixidor continua sent molt vigent, tot el que ens va llegar com a pedagog literari, i aquí la lectura i la vida és un bon recull de tot això. També tenim sistemes naturals d'aproximació a la lectura. Exacte, és el cas d'aquesta lingüista, Céline Álvarez o Alvarez, perquè de fet és francesa, les lleis naturals del nen. Ella ve del mètode i de l'escola i de la pedagogia Montessori i ha treballat en diferents projectes educatius, sobretot a França, innovadors, i aquí, evidentment, la lectura des del seu vessant, que és la neurolingüística, també hi té un pes important. Ella parla, per exemple, de l'adquisició del llenguatge, buscant fins i tot jocs, un cop més, que estimuli la curiositat dels nens. A partir d'aquí van formant paraules, això en un primer estadi, i després amb la importància, un cop més, de la biblioteca escolar i de l'humor a l'hora de transmetre i de compartir la lectura. Tot plegat és un parell de capítols ben gruixuts. Per descomptat, aquestes lleis naturals del nen també parla de tot un procés, una fase d'aprenentatge molt més enllà, des d'un vessant, el Montessori, que a qui li interessi, de fet és una gran escola de pedagogia. Continuem amb un cas pràctic que es pot llegir també com una guia genèrica. Ho és una guia genèrica, exacta, en forma de carta, que això sempre és bonic, carta al fill, i a més amb una transmissió d'aventures tan didàctiques com aquesta. L'illa del tresor, de Stevenson, diu Roberto Cotroneo, que és l'autor d'aquest llibre, l'illa del tresor t'ensenya que l'aventura no és res més que un ritual de pas, que les aventures de la vida serveixen per fer-se grans. I la lectura, per tant, que fa de Stevenson és aquesta cosa del Bildungsroman, la novel·la de formació, i, per tant, els llibres, en aquest cas, per anar més enllà, com a experiència de creixement. I tot plegat, amb aquesta passió i experiència, jo crec que no es pot parlar de la lectura o transmetre-la sense passió i experiència, i és el que intenta fer adreçant-se al seu fill en aquesta carta, i amb un títol manllevat de Calvino, per descomptat, es diu Si un matí d'estiu un nen, la versió de Cotroneo. Vaja, amb què acabem? Acabem amb un àlbum que parla dels perills de la desaparició de paraules i de tots els mons que se'ns obren quan comenceu una història.
el cor, la versió, vaja, Inkheart, del Cor de tinta de Cornelia Funke, i aquest que porto és un llibre que es diu Lletra ferit, de Carles Arbat, del 2008, que és una faula, em sembla, molt, molt interessant sobre el poder de les històries i sobretot sobre això que et deia, no? El perill o les conseqüències lamentables que té la desaparició i la prohibició, sobretot, de la lectura, perquè bàsicament el comte Oblit, que és el protagonista dolent d'aquest llibre, prohibeix els relats, prohibeix les històries a la Terra plana, fins que les lletres s'acaben revelant, no? És el perill, com estem aquests dies veient, de prohibir coses perquè al final tothom s'acaba revelant i la lectura, si més no, acaba sent una arma contra el règim totalitari, com representa el comte Oblit. Moltíssimes gràcies, David. Que vagi molt bé. Va, nosaltres anem ara a l'agenda cultural del dia. Després d'uns dies intensos, la ciutat enceta una setmana marcada per l'actualitat política i nosaltres reivindiquem la cultura com una manera de reflexionar i entendre millor el context històric. Per això, per exemple, us recomanem una visita a l'edició número 66 de la Fira del Llibre d'Ocasió Antic i Modern, que enguany s'instal·larà al Passeig de Gràcia des de la plaça de Catalunya fins al carrer del Consell de Cent. 35 llibreters posaran a la venda llibres rars o descatalogats, però també postals, cartells o premsa d'una altra època. L'escriptor Joaquim Carbó serà l'autor homenatjat a la fira, que s'allargarà fins al 8 d'octubre. Aquesta setmana també es pot seguir la festa a l'Hospitalet de Llobregat, que celebra la jornada cultural CREA. L'objectiu de la trobada és aglutinar en un dia i un sol espai tot el teixit creatiu de la ciutat amb activitats gratuïtes per a tots els públics. Taules rodones, recitals de poesia, teatre, concerts, tallers i un mercat de disseny serviran per mostrar projectes creatius. Més d'una trentena d'agents culturals participen en aquesta festa, que tindrà lloc dissabte de les 4 de la tarda fins a la mitjanit al Centre Cultural Tecla Sala. Lloverá. Mira que mira, Miranda, tus zapatos no son de tacón. Si després de la Mercè encara us heu quedat amb ganes de continuar la festa major, podeu fer-ho en alguns dels concerts de la Pegatina. El grup, de fet, defineix el seu estil com a música festiva i és cert que conviden el públic a ballar i saltar amb la seva rumba o el seu ska o qualsevol gènere que toquin. En els seus 14 anys de vida han tocat a 24 països del món i mentrestant han tingut temps de gravar 6 discos, un documental i fins i tot atrevir-se amb un videojoc. La banda fa aquesta setmana triplet a l'Apolo amb 3 concerts que prometen festa però també molta càrrega reivindicativa. Doncs marxem amb un apunt cultural pels fans de David Bowie. Si no en teniu prou, amb la pròrroga de l'exposició David Bowie Is fins al 15 d'octubre al Museu del Disseny, ara podeu afegir-ne una nova data. El 3 de novembre teniu una cita a la Sala Barts amb Tony Visconti i amb Woody Woodmansey, el productor de 10 dels discos més populars del Duc Blanc i el bateria dels Spider from Mars, que han format una banda que es diu Holly Holly, on recuperen les cançons més llegendàries de l'època de Ziggy Stardust. Precisament amb el seu 5 Years ens acomiadem fins demà. Bona nit.